Molt content de tornar aquí i d'haver pogut jugar aquest partit. Molt content de tornar a casa i ara estic a Mallorca. L'any passat vaig jugar a Balears i amb la família vam decidir quedar-nos una temporada més allà. Estem molt a gust i bueno, així estem. Vam estar també 3 temporades a l'Índia i pel tema de la pandèmia va tallar una mica. Però si no, continuaria jugant allà, perquè encara actualment me fan ofertes i m'estimen molt i em diuen de jugar, però ja costa anar cap allà. Sempre m'agrada fer esport i mantenir-me i fer coses, no? En l'aspecte de les lesions també m'han acompanyat, no he tingut lesions llargues, he intentat cuidar-me, l'alimentació, però bueno, sí, professionalment podem dir que he tingut una carrera llarga i estic content. Molts partits, moltes alegries, però també moments durs, eh? Sempre se'm recorda pel gol de la salvació, no? Però també va ser el gol de la Copa, que és un altre moment important, però més d'alegria, no? Perquè el gol de la salvació van patir molt. Va ser un partit de moltes emocions i... Uf. Sí, no, l'he vist molts cops, eh? L'he vist molts cops i encara sents per dins d'allò, eh? La penja, la pentina, el toc una mica, control amb la dreta. Una esquerra, mira. No. Hòstia. Sí. No, i el maco és que molta gent em diu el que va viure cadascú, no? Una història diferent, no? No, la gent no s'ho creia, no s'ho creia. Molt maco. Tu em veus la cara? O sigui, pàl·lid? És veritat que portava els cabells llargs també i despentinat i el que vulguis, però ben pàl·lid, que realment veus l'imatge i no saps la importància del gol aquell, no? El partit semblava que no entrava la pilota, moltes ocasions, molts pals, i que no. I l'afició, pues, al final, als últims 10 minuts, te'n dones compte que estàs a segona, que va haver-hi 10 segons que l'estadi, no sé, hi havia un ronron i miràvem a la banqueta i ens ho van dir, tu, que ha marcat, que estem a segona. I ho van passar malament, però al final, doncs, mira. Sé que n'hi havia un que plorava, però a llàgrima viva, no? I no me'n recordo el nom, si no t'ho diria. En Dani estava molt emocionat. No era llàgrima viva, però allò que tens als ulls que t'ho veus, no? Que te'n vas a segona. N'hi havia, érem més de 2 i de 3. O sigui, que ens ho vèiem, que no entrava. Però al final, doncs, mira. Tinc els 2 primers cursos d'entrenador, he fet el de director esportiu, he fet cursos de finances, també tinc la carrera de psicologia i bé, no tinc una cosa clara de que digui vull ser això, però bueno, m'he anat preparant i veurem ara quan tornem aquí a veure cap on te tirem. Gràcies a vosaltres. Benvingut sempre que vulguis o sempre que passis per aquí. Fes un toc a la porta i estàs aquí. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. Vinga, maco.